Per mi, la Mare de Déu ha estat una persona clau en la meva vida i també en el meu procés vocacional, en el meu discerniment i en general en la meva relació amb el Senyor. Ella sempre ha estat present en els moments més importants, on necessitava més llums, més esperança, i és per això que no només em passa a mi, sinó que a tots els seminaristes, no? És una persona clau i per aquest motiu us volem convidar al dia del seminari perquè pugueu descobrir quin és el paper de la Mare de Déu, no només en la vida cristiana, sinó també en la vida dels seminaristes i en la vida de qualsevol persona que vol descobrir quin és el plan que té Déu per a ella. I també per això m'agrada pensar el seminari, no? Com una llavor d'esperança. Per què? Perquè si la Mare de Déu està present a les nostres vides, i sabem, no?, que la Mare de Déu ens acompanya i fa bé les coses, i jo ho veig, la Mare de Déu m'ha acompanyat bé fins ara perquè és mare, doncs sé que si en el seminari la tinc al meu costat, no puc perdre l'esperança i sé que em portarà a bon port.